de més de 8 segles a tota la nostra comunitat valenciana. Ho recollim en un reportatge que paga la pena perquè reviscola una tradició que no s'ha de perdre. Ja està tot preparat per a la Maera que tindrà lloc dissabte ací a Antella. L'Associació Cultural Maeros d'Antella treballa de valent perquè de nou tots puguem disfrutar d'eixa tradició de més de 800 anys on es rememora i es recorda el que significava el transport fluvial per a la comarca de la Ribera. El seu vel fred i humit a poc ha anat quedant. Fa uns 800 anys que es baixa la madera des de Conca fins a la mar i Antella era el que era la parada, el port fluvial feia a través del Xúquer i els seus afluents al Xúquer i del Xúquer ja o baixava així o baixava en el port del Cira. Els cims de les muntanyes. Fem dues activitats. Una sí que enlluguem en cordes i fem barques d'uns 7 o 8 troncs i un parell de travessers i fem altres troncs que van sols també. Hasta antes de la Guerra Civil sí que baixàvem molts troncs des de la Serrania, es baixàvem per aquí hasta Cullera i ahí era on muntar els barcos i sobretot és per lo que s'estaven els troncs. Els ganxos estos, que és lo que antigament es gastava per aportar, arrimar els troncs i que tindre-los apretats perquè després tu vagis per damunt i no caigues. En realitat nosaltres som ganxes, perquè portem un ganxo, per això són ganxes. El ganxo és per poder traure els troncs que se queden enganxats en la vora del riu, perquè en realitat el que fem era acompanyar els troncs per la vora, com si foren pastors. També es diuen pastors de tronc. I a banda, com eren maderes, es diuen maderos. Sí, sóc un ganxer. Baixem troncs, tots mos esperen el riu. La verdad es que este era un oficio de hombres y muy duro, por cierto. Me dio la asociación la oportunidad de bajar y ya somos 3 las mujeres que bajamos todos los años. En 2012 feren la trobada d'escoles en valencià i per donar-li un poc fer algo diferent, comentaren la possibilitat de retrobar la baixada dels troncs i feren la primera Maera. I després ho hem consolidat, estem en una associació internacional que n'hi ha, són 27 asociaciones de 12 países. Nos suele costar el recorrido unas 3 horas. La verdad es que es muy gratificante y bueno, nosotros no corremos ningún peligro. Solamente pues eso, sí que te pones en la piel de aquellas personas que tenían que hacer esto diariamente y en temperaturas mucho más duras. La nostra enhorabona a tota aquesta gent d'Antella que ha reviscolat la tradició de navegar per les aigües del riu Xúquer, una tradició de més de 800 anys a la nostra comunitat, i d'una tradició secular a una altra.